Torno a posar grava. Doncs us explicaré una mica en què consisteix la biomarató, no? I ja us he dit que ho organitzem des de l'Institut de Ciències del Mar, del grup Envimos, en el marc del projecte Cost for Cloud. Llavors, el primer és què és, no, la biomarató, que seria un bioblitz. És possible que algun de vosaltres hagueu participat en un bioblitz terrestre, ja que normalment els bioblitz sempre s'han fet a nivell terrestre, i sobretot s'han fet amb grups que són molt poc comuns o que són difícils de trobar i que necessites abarcar molta superfície per tal de poder-los trobar, com per exemple amb amfibis i rèptils. Sempre són les activitats que més s'organitzen. Llavors, s'organitza en un determinat temps, per exemple, un cap de setmana, un grup de persones i es mobilitza per cobrir una àrea determinada i intentar censar el màxim número d'aquest grup taxonòmic, no? En aquest cas, la biomarató és un bioblitz, però orientat a espècies marines, tot tipus d'espècies marines, des d'algues, briozous, ascídies, peixos. Clar, tothom sempre coneix els peixos, no? Però en el mar ens trobem grups taxonòmics que directament no existeixen a terra, com podrien ser els cnidaris o com podrien ser els briozous, que tampoc no en tenim. Llavors, aquest bioblitz ho abarca tot. Llavors, qualsevol dada que entri a nivell marí dintre d'unes dates determinades, que ara les explicaré, doncs queda inclòs dins del que seria la biomarató. Llavors, tot això s'aconsegueix gràcies a la ciència ciutadana. I és que la biomarató, una de les coses que vol posar en manifest, és la importància que té la ciència ciutadana per descobrir, per ajudar a entendre, no?, una mica el mar, ja que podem abarcar molta més superfície i podem obtenir dades de llocs on, per exemple, un investigador sol, doncs, no arribaria a cobrir. La biomarató dura des del 30 d'abril, que ja ha passat, fins al 30 de setembre, és a dir, totes les observacions incloses entre aquestes dates, doncs, quedaran incloses dins de la biomarató. I tot és dins de l'àmbit de Catalunya, és a dir, des de Colera fins a el que seria passat al Fax, a Sant Carles de la Ràpita. Llavors, qui pot participar? Tothom pot participar. Qualsevol persona que tingui fotos fetes a Catalunya dintre d'aquestes dates i que les entri a la plataforma, doncs comptabilitzaran per aquesta edició de la biomarató. I com participar? Doncs seria entrant les observacions en atmosfera. Per als que no hagueu fet servir mai la plataforma en atmosfera, ara us faré una petita explicació de com funciona. El primer és que quan entrem en atmosfera cal registrar-se. Llavors, si no tenim una compte, hauríem d'anar a la banda de la dreta o a on posa crear una compte i ens crearíem una compte amb un correu electrònic, com seria qualsevol altra plataforma. Un cop tinguem aquesta compte creada, hauríem d'anar a buscar el projecte. Tot i que, com que la biomarató està plantejada com un bioblitz, qualsevol observació que entri dins de la zona del mapa marcada, que seria el litoral català, quedaria inclosa automàticament. És a dir, que si no trobéssim el projecte de la biomarató però entréssim una observació, sense saber-ho nosaltres, quedaria inclosa dins del projecte. Però si no, aniríem al buscador de projectes, que estaria a la barra superior, a projectes, i posaríem biomarató, en aquest cas 2021, i ens n'aniríem o a biomarató Girona, Tarragona o Barcelona. Després hi ha biomarató Catalunya, que queda tot inclòs. Un altre avantatge que té aquesta plataforma, per si no l'heu fet servir mai, és que tu també pots crear els teus propis projectes. De manera que, per exemple, per estudiants que estan fent un TFG, poden crear-se el seu propi projecte de TFG, de manera que la comunitat l'ajudarà a identificar les seves espècies. O, si voleu o sou molt curiosos i voleu intentar censar, doncs, la fauna del vostre municipi o qualsevol cosa per l'estil, doncs us podeu crear el vostre propi projecte i entrar a les observacions per tal de, o si les sabeu vosaltres, o la comunitat us intenti ajudar a identificar-les. Com us explicava, la biomarató la tenim dividida en aquests tres blocs, que seria Tarragona, Barcelona i Girona, però tot es registra en la biomarató de Catalunya. Ara mateix, com està la biomarató? Doncs perquè us feu una idea, a la biomarató de Catalunya, que ho recull tot, tenim 3.591 observacions de 649 espècies, i han participat o han entrat dades 83 persones. No està gens malament, però ja us dic que això pot millorar moltíssim i que això pot pujar molt més. Però imagineu-vos, vosaltres aneu a fer snorkel
intenteu pensar 600 espècies diferents que tingueu al vostre voltant. Llavors, una cosa molt interessant és que quan entreu les dades, nosaltres us podem ajudar i inclús podem trobar més espècies de les que un mateix veu en una mateixa foto. Ara, per exemple, ho explicaré més endavant. A Tarragona, concretament, en tenim 554, 253 espècies i han participat 8 persones. Tenim, de moment, una afluència baixa a Tarragona, o sigui que si aneu a la província de Tarragona a fer snorkel, a bussejar o així, té molt de marge de millorar, vull dir que us animo a que si baixeu per allà o sou d'allà, intenteu entrar a observacions. De Barcelona és d'on també tenim, 1.936 observacions, 401 espècies i han participat 35 persones. A Barcelona tenim anèlides, que és una entitat que dinamitza tot el tema de sortides de snorkel a la ciutat de Barcelona i algunes de busseig. I, de fet, aquí a la xerrada hi ha alguns dels participants de la biomarató que entren dades i observacions superxules d'espècies molt interessants. Llavors, també, penseu que han sortit 401 espècies de moment a Barcelona, però ja us dic que en poden sortir moltes més. Vull dir que encara té molt de potencial. I pel que fa a Girona, tenim 905 observacions de 359 espècies i han participat 43 persones. Tenint en compte que a la Costa Brava puja tothom a l'estiu a bussejar, té molt de marge d'augmentar en espècies, perquè n'hi ha moltíssimes que segurament acabaran sortint arran d'anar fent a poc d'entrar observacions. Però això és una mica el que tenim ara mateix com es troba la biomarató. Llavors, si nosaltres volem entrar observacions, per on comencem? Bé, el primer és jo vaig a l'aigua, creo la meva carpeta i separo les fotos que m'interessa pujar. Per exemple, en el meu cas, tindria que creo sempre, tinc la meva carpeta de natosfera, tinc la carpeta de biomarató i, per exemple, tinc les espècies de roques durades i he separat una foto de cada espècie o una foto de cada exemplar. No teniu per què entrar una foto de cada espècie, sinó si són exemplars diferents, també podeu entrar les espècies. La mateixa espècie, però en diferents observacions. Llavors, primer, què és el que hauríem de fer? Pujar a l'arxiu, sí? Aniríem a la banda de la dreta on te posa elegir l'arxiu, apretaríem i carregaríem l'arxiu a dins. Una cosa que no us he dit, però aquí teniu afegeix observació dins del projecte, o sigui que apretaríem aquí i ja ens aportaria automàticament en aquesta finestra que estem veient ara. Llavors, afegiríem l'arxiu i una altra cosa que tenim de tenir en compte és si el nostre arxiu té metadades, és a dir, si la nostra càmera té configurada, per exemple, la data i l'hora i el GPS. En cas de tenir GPS actiu, també pot importar les coordenades, de manera que no farà falta inclús que entrem al punt exacte en el mapa. Si sabem que la nostra càmera té el GPS encès i tenim la data ben configurada, doncs podem elegir sincronitzar observació amb metadades de la foto. O sigui, apretaríem el quadradet que hi ha sota i automàticament ens quedaria ja la foto guardada amb la data i la ubicació. Si no, ho hauríem de fer manualment. Llavors, un cop tenim la foto penjada i hem marcat les metadades o no, aniríem a seleccionar el punt. Marcaríem la geolocalització, que se'n diu. Llavors, en el mapa podem ampliar-lo i marcar el punt exacte. Perquè ho sapigueu, hi ha tres tipus d'entrades de geoprivacitat. La pública, que seria que la pot veure tothom. Llavors, hi hauria la difusa, que és que no es veu el punt exacte, només es veu una àrea delimitada, però no se veu el punt exacte on s'ha observat. I la tancada o privada, que seria que no ho veu ningú. És a dir, només ho podem veure des de l'ICM, el punt exacte i tenir les coordenades exactes, però no ho pot veure la comunitat. En aquest cas, és molt útil, per exemple, quan ens trobem que són espècies o que tenen interès pesquer, per exemple, per assegurar-nos que no es pesqui un peix concret o alguna cosa, el podem posar en tancat. O, per exemple, perquè són espècies sensibles, espècies protegides. Per exemple, si trobem cavallets de mar i no volem que tothom ho sàpiga i que els vagin a agobiar, ho podem posar en tancat i llavors la gent sabrà que hi ha cavallets de mar, però no sabran el punt exacte. I si no sabràs el punt exacte, és molt difícil de trobar. Llavors tenim aquestes opcions per intentar donar privacitat també a les dades
a l'hora d'entrar-les. I per últim, entraríem l'espècie. En cas de no saber quina espècie és, cap problema. Podem deixar aquest camp en buit i entrar a l'observació. No passarà res. L'observació es penjarà com a algo i la comunitat us ajudarà a identificar-ho. De fet, hi ha una casella que és, si un cop ja l'has penjat, pots marcar una casella que és que necessites ajuda. Llavors, aquella observació quedarà marcada com en groc, de manera que a l'hora de fer una cerca serà molt més fàcil localitzar-la i que us puguin ajudar a identificar-la. Sobretot, si no teniu metadades a la foto, el que caldria fer és posar l'hora, bueno, més que l'hora, la data d'observació. Aquests camps són molt importants. De fet, la foto, la geolocalització i la data són tres camps molt i molt importants per assolir el que se'n diu grau de recerca. I és que quan nosaltres tenim una fotografia que pot avalar el fet d'haver vist l'espècie, és a dir, la fotografia no la demanem per utilitzar-la ni per fer-ne un ús d'explotació, ni molt menys. La fotografia serveix únicament per identificar, per tant, la podeu penjar totalment comprimida, que no pesi res, que no es pugui utilitzar si algú la vol agafar d'internet, o inclús firmada, no hi ha cap tipus de problema. Només ens serveix per poder corroborar que és aquesta espècie o inclús que hi ha més espècies al seu voltant. La segona, la geolocalització, per poder assegurar que l'espècie està dins l'àrea que a nosaltres ens interessa d'estudi o en una àrea potser nova per a aquesta espècie, i la data per saber que aquesta espècie s'ha vist tal dia. Llavors, amb això, la nostra observació assoleix el grau de recerca i pot ser utilitzada per investigació. Què passa? Si nosaltres tenim més d'una observació, el que hem de fer és, a l'hora de penjar l'observació, en comptes de posar desa observació, posaríem desa i afegeix una altra. Fent això, el que farem és mantenir el geoposicionament i la data de la foto anterior. Per exemple, si la nostra càmera no té GPS, seria la millor opció. Seleccionem més o menys la zona sobre la que hem estat nedant i desaríem i n'afegiríem una altra, de manera que ens mantindria la data, ens mantindria la geolocalització i només hauríem d'anar penjant les imatges i també, si sabem, doncs posant l'espècie. Si no, ja us dic que no és el més important. Com us comentava, no cal saber el que pugem. En aquest cas, per exemple, tenim un cas de debat dins de la comunitat. No? La persona que ho ha penjat, l'Andrea, va penjar que era Glaucoma plúmula, però després de mirar la imatge en gros, es veu que té una distribució així com d'arbre de Nadal en un sol pla, però les branques són llargues i els pòlips són visibles així a simple vista. Llavors, es tracta de Pennaria distichia. Llavors, si nosaltres pengem una observació i l'identifiquem malament, primera, no passa absolutament res. La comunitat o en nosaltres, com a revisors, us ajudarem a identificar-la. I, per exemple, aquesta observació quedaria com a grau de recerca, però quedaria en un intermig. És a dir, la comunitat no està d'acord amb la persona que ha penjat això, per tant, automàticament la plataforma busca un intermig i busca el punt on la Glaucoma pluma i la Pennaria distichia es troben, que seria la classe Hydrozoa. Llavors, en aquesta classe és en el punt on es troben i serà el que de moment determinarà l'atmosfera, que és el correcte. Per què? Perquè està entre les dues. Després, la pròpia persona que ha penjat l'observació, si ho veu i diu, ostres, però sí, té raó, pot confirmar l'observació que han posat anteriorment i llavors ja quedaria ben classificada com a Pennaria distichia. Però tot i així, aquesta observació queda en grau de recerca, perquè no està mal dit que és un hidrozoo pròpiament, i tenim una geolocalització ben posada i una foto que ho corrobora amb una data associada. Per exemple, si us creeu un perfil a Natosfera, podeu anar al vostre propi perfil i veureu que hi ha moltes opcions. Primera, Natosfera us fa un registre de lo que serien les vostres observacions, les vostres espècies i també, per exemple, de les identificacions que feu. Podeu seguir altres participants de Natosfera, sí, per veure les seves observacions o per ajudar-los a identificar. I a part d'això, per exemple, també us podeu crear les vostres pròpies llistes o el vostre propi diari d'observacions. En el cas de que veieu alguna cosa interessant, doncs podeu deixar anotat. D'acord?
En aquest cas, doncs, jo també tinc el grau de revisor, vale? Conforme puc editar tàxons o coses així, però si no, no, això no cal. Llavors, sabeu que us queda una miqueta totes les vostres observacions ordenades dins de la plataforma. Una cosa que es pregunta molta gent és què feu amb les observacions. De fet, a mi m'han arribat a dir que aquestes plataformes l'únic que busquen és agafar fotos. Mentida. Vull dir, les fotos per nosaltres són només una eina per poder classificar aquestes espècies. Llavors, ja us dic, no cal que pengeu fotons, no cal que pengeu les fotos amb la màxima qualitat possible per fer un quadre, sinó que al contrari, si les pengeu comprimides, molt millor per nosaltres, perquè ens ocupen menys lloc en el núvol i llavors tenim molt més espai per poder guardar encara més observacions. I aquestes observacions s'utilitzen per diferents coses. Primera, per exemple, per fer estudis de participació i d'espècies. Una cosa, un dels objectius que busquem nosaltres, a part, és fer estudis de ciència ciutadana posant de manifest, com us he comentat, el valor que té tota aquesta aportació de la ciutadania a la ciència per conèixer una mica el que ens envolta, no? Llavors, d'aquesta biomarató, el que pretenem fer és fer un estudi sobre quanta participació hi ha hagut, quantes espècies s'han tret, si algunes espècies, per exemple, poden acabar sent primeres cites a Catalunya o coses per l'estil, que és que moltes vegades, per desconeixença, no ens en donem compte i estem trobant espècies que potser és la primera vegada que es veuen en el territori català. Després, totes aquestes dades acabaran en plataformes d'observacions globals. Per exemple, GBIF és una de les plataformes a nivell global que acumula tot aquest tipus d'observacions. I a part d'això, un dels avantatges que té és que si les nostres observacions són incloses en un estudi científic, se'ns enviaria una notificació. Llavors, això és molt interessant perquè si nosaltres aportem un coneixement a la ciència i la ciència utilitza aquest coneixement, és a dir, algunes de les dades són utilitzades per fer un estudi científic, doncs nosaltres rebríem la notificació de que les nostres dades han sigut utilitzades per un estudi. I això és una manera, no, de retorn conforme al que estem fent. Té un sentit i és que serveix per contribuir a la ciència. OBIS, o en aquest cas Eurobis, és una altra d'aquestes plataformes globals de medi marí. També tindríem, per exemple, el Banc de Biodiversitat de Catalunya, que després també se'ls pot acabar facilitant les dades i queden ordenades per quadrants UTM dins de Catalunya. I un altre dels objectius que busquem i que per nosaltres seria el més important, pràcticament, és intentar crear una cultura de la diversitat marina, és a dir, intentar motivar a la gent a participar i a que contribueixi tot el que pugui a millorar el coneixement del medi i a la vegada també que el propi participant aprengui allò que està veient i sàpiga valorar tot allò que ens envolta en el mar. I és que moltes vegades pensem que on no hi ha res, en realitat tenim 20 espècies. I és que en el mar rarament trobarem un tros de superfície on no hi hagi absolutament vida. Tot sempre queda colonitzat. De fet, el procés de successió, és a dir, quan tenim una comunitat totalment verge, en qüestió de setmanes ja està colonitzada, cosa que en terra a vegades podria costar més. Llavors, intentar, doncs, això, dinamitzar aquesta cultura que, per exemple, a nivell terrestre està molt i molt ben constituïda, sobretot, per exemple, a nivell ornitològic. Suposo que tothom coneix algun ornitòleg que li encanta anar al camp, anar a fotografiar ocells, entrar-lo a plataformes com l'ICO i totes aquestes dades després serveixen per fer atles i enciclopèdies d'ocells d'aquí de Catalunya. Doncs intentar fer el mateix, però a nivell marí. Per exemple, un dels projectes que s'està duent a terme, que l'està duent a terme Nèlides des de l'atmosfera, seria Urbamar. Que és que tenim tota una diversitat d'espècies marines a Barcelona, que és pràcticament desconeguda per tothom, i el projecte el que està intentant fer és, a través de la ciència ciutadana, divulgar totes aquestes espècies que hi ha en el litoral de Barcelona. Urbamar es constitueix de tres projectes, el de Platges de Barcelona, de Badalona i de Sant Adrià, i com està actualment? Doncs ara mateix, amb les dades que tenim més de 7.800 observacions entrades a Urbamar, vull dir, està superbé. Tenim 589 espècies en el litoral de Barcelona, és a dir, en el litoral urbà, que són moltíssimes espècies, 589. I a part d'això, tenim un grau de recerca, un grau d'investigació, que seria en castellà, d'un 99,2%. Vol dir que d'aquestes 7.800 observacions,
si no m'equivoco, crec que unes 78, no arriben a 100, no tenen grau de recerca, perquè els hi falta una foto, perquè els hi falta la data o perquè algú s'ha deixat de posar la geolocalització. I aquesta dada s'ha acabat perdent perquè no ha tornat a entrar a la plataforma. Però un 99,2 és superalt. Vull dir que estem molt i molt contents dels resultats que estem obtenint. I, de fet, fins al dia 15 de juliol, qualsevol observació que s'entri de Barcelona l'entrarem dins d'Urbamar. A partir d'aquesta data ja la deixarem tancada perquè volem intentar publicar totes les observacions que s'han vist a Urbamar en un article científic per reflectir tot aquest valor a nivell d'espècies i d'observacions que hem obtingut en el projecte. No sé si, Andrea, vols dir alguna cosa de la vostra experiència a l'hora de... Bueno, bona tarda a tothom. Has parlat molt bé, Xavi, del projecte Urbamar. Volia comentar sobretot la facilitat, no? que té tothom. Bueno, que a vegades és molt difícil, potser per alguns, pujar alguna observació, però també dir que és molt fàcil crear projectes. Nosaltres des del 2016, com bé has comentat, vam crear aquest projecte Urbamar i ens va ser superfàcil. Simplement el crees i allà pots començar a pujar observacions. I la comunitat va començar doncs, amb 3 persones i ara actualment ja tenim quasi 74 o 80 persones que estem arribant de comunitat sencera. Llavors, és animar tothom, no?, a que, com aquí molta gent dels que estem aquí fent fotografia submarina, animar-los a pujar a la plataforma, perquè, com bé deies, serveix per la ciència i ens ajuda a tots. I res, era comentar una miqueta això. Perfecte. Doncs, bueno, perquè ho sapigueu, que qualsevol observació que entreu fins al dia 15 de juliol a la plataforma, l'intentarem incloure també dins de l'estudi d'Urbamar i aviam si podem arribar a les 600 espècies, que estaria superbé en el projecte d'Urbamar. I un altre dels resultats que hem obtingut, fruit de tot aquest procés participatiu, és precisament una guia participativa. És a dir, és la primera guia participativa que s'ha fet, que és la guia participativa del Barcelonès, on totes les fotos són dels voluntaris, és a dir, són de totes aquelles persones que han anat penjant observacions en l'atmosfera i gràcies a això s'ha pogut constituir una guia que, com veieu, té 232 espècies, però us acabo de dir que se n'han censat 580. Vol dir que això és un primer pas de guia, però que segurament en farem una segona edició amb més espècies i millorada. Vull dir que si algú té ganes, sobretot participeu, perquè, per exemple, és un dels productes, no?, que s'ha tret fruit de tota aquesta investigació, que és aquesta guia participativa. Llavors, en un futur, la plataforma Natosfera, som conscients de nosaltres mateixos que s'ha quedat una mica antiquada i ja estem preparant una plataforma nova per fer el pas, que seria Minca. Llavors, en aquesta nova plataforma, avui mateix hem tingut reunió per intentar parlar del tema, i volem intentar aplicar-li millora respecte a l'atmosfera. Per exemple, a l'hora de penjar les observacions, poder-les penjar en bloc d'una manera millor, o, per exemple, que en una mateixa fotografia, si hi ha més d'una espècie, es pugui etiquetar les diferents espècies que hi hagin sense tenir que tornar a pujar l'observació. Això és una cosa que ara us explicaré, però que actualment és el que s'ha de fer i que això enlenteix una mica el procés de pujar imatges, no? Però que, per exemple, amb la nova plataforma tenim previst millorar-ho i que estigui inclòs. A part que l'enfocarem molt més a tema marí, és a dir, hi haurà més tàxons enfocats a nivell marí. Llavors, per exemple, aquí tenim una fotografia, sí? De moment, només veient la fotografia, veiem que el subjecte principal és el del mig, no? Que és un serranus escriba, una vaca serrana, i s'ha colat por ahí, pasando por en medio, una juriola, un corijulis. Llavors, nosaltres, si entréssim l'observació natosfera, què és el que faríem? Entraríem una vegada la imatge per al serranus escriba i després entraríem una altra vegada la imatge per al corijulis. Podeu retallar la imatge, si volguéssiu, només deixant el peix, o podeu tornar a penjar la imatge tal qual està. Però si mirem una mica més enllà, hi ha més espècies a la fotografia. Aviam, podeu obrir el micro. Què més hi ha a la fotografia? La padina pavònica. Exacte, tindríem la padina pavònica,
que és l'alga de sota, i n'hi hauria una altra més, també molt evident, que es veu... La cetabulària, no? La cetabulària, exacte. Tindríem aquí les cetabuláries, a la part del nord, de color groc, i les padines de color verd. Per tant, en una sola fotografia podríem entrar quatre espècies de cop. Per tant, moltes vegades nosaltres ens centrem en un únic objectiu, el fer la foto, però no ens en donem compte que al voltant n'hi ha moltes més espècies. Llavors, jo us recomano que si feu fotos, intenteu no retallar-les, no enquadrar només el subjecte, a no ser que el subjecte sigui superpetit i no es vegi a la imatge, llavors sí que el retalleu, però deixar la imatge tal qual, perquè moltes vegades la informació que ens pot aportar tot l'ambient que hi ha al voltant de l'espècie ens ajuda a veure altres espècies complementàries que hi ha al seu voltant. Per exemple, va sortir publicat un article farà uns 3 anys sobre la relació que hi ha entre Muraena helena, el Parablemius roxi i l'Hepadogaster candoli. I és que sempre a les fotos la majoria coincidia que se veien les tres espècies juntes, i és perquè viuen pràcticament en el mateix hàbitat. Llavors, sempre coincidia que en algunes fotos se podien arribar a veure, inclús de refilón, les tres espècies sempre en la mateixa foto. I es va fer aquest estudi una miqueta per relacionar l'hàbitat, si eren espècies comensals o no, o sigui, entre elles. Aquí, per exemple, tenim una fotografia d'una pedra. Evidentment, hi ha dues coses al centre, no tenim per què saber-les, no? Però seria una cantocàrdia, que en aquest cas, ampliant-la, és una cantocàrdia crinita, i aquí tindríem una anèmona, que no és un tomàquet de mar, una actínia equina normal, sinó que és una actínia estriada, perquè té aquestes línies. Llavors, moltes vegades, gent penja anèmones, posant-les com a tomàquet de mar, com a actínia equina, i algunes es veu senzillament les línies negres. En aquest cas són d'un color clar, però quan són adultes són línies negres ben marcades. Llavors, fàcilment se'n descobreix que no hi ha només una espècie de tomàquet de mar, sinó que n'hi poden haver més d'una, i que és molt comú veure-la i que moltes vegades ens passa camuflat. Però en la mateixa imatge, per exemple, hi ha més coses que podem destacar. Algú sap què més hi ha aquí a la imatge? Si no us animeu, no passa res, ja ho dic jo. Per exemple, aquí baix tenim un poliquet, sí? Un cuc, un anèl·lid, que ha fet el seu tub. En aquest cas no es pot determinar l'espècie bé només així amb la foto, però ja podem dir que hi ha un polichaeta. I, de fet, segurament és Vermetrus tiquetrus, però bueno, això no es pot assegurar tal qual amb la foto com està. Però, per exemple, tenim la informació que hi ha un poliquet a la pedra, i en aquest cas tota aquesta part d'aquí sobre que sembla una crosta gelatinosa seria un tunicat, seria una cídia, que és un grup taxonòmic que, per exemple, a terra no en tenim, llavors és molt difícil imaginar-se'l, però són precordats, és a dir, que els seus embrions són idèntics als nostres. L'únic que passa és que quan comencen a desenvolupar-se, en comptes d'agafar i formar una columna vertebral i un cèfalo i tot, doncs se queden vivint sèssils a sobre del fons, filtrant, com faria una esponja. Llavors és un grup que no ens l'imaginem a terra, però que a mar és molt comú i moltes vegades, per exemple, es pot sortir de refilón, tot i que la majoria d'espècies, per poder-les identificar, necessitaríem recol·lectar-les i mirar-les sota la lupa en el laboratori. Llavors, en aquest cas, només podríem assegurar que és un Didemnidae, de la família Didemnidae, però no podríem dir l'espècie. Tot i així, ja és informació, és a dir, tens que aquesta família està present. I una pregunta que també ens hem de fer, no? Què hi guanyo jo, participant a la biomarató? El primer de tot, que això sempre se us ha d'agrair a tothom que participi, és que contribueix a millorar el coneixement del medi marí. I, lògicament, aquesta contribució a millorar el coneixement del medi marí no només t'ha de repercutir sobre tu mateix, sobre conèixer més espècies o sobre els propis investigadors, sinó que pot contribuir a la millora sobre la conservació del propi medi marí. I és que no es pot conservar, no es pot defensar allò que no sabem que hi és o que està present. Per tant, si el fet de constatar que hi ha espècies que estan en perill d'extinció, que estan protegides o altres coses,
pot facilitar el fet de que es puguin fer plans de gestió efectius o un ús acorde a la costa amb aquestes espècies que hi ha presents. Per exemple, a l'escullera de Ceuta es va descobrir, ja farà anys, que hi ha Patella ferruginea, que és, encara que no sembli mentida, és un dels tàxons més amenaçats en el Mediterrani, que és una patella, una lapa, molt i molt grossa, així superresposa, que està superamenaçada. I arran de trobar-hi aquesta patella es va decretar una llei que estava totalment prohibit fer qualsevol modificació en el port de Ceuta. És a dir, el port de Ceuta és intocable, no es pot fer res, per no malmetre la comunitat de Patella ferruginea que hi ha present allà. És a dir, el fet de poder trobar una espècie, per exemple, que està protegida, és un argument suficient com perquè es prenguin mesures per conservar un lloc i per no ocasionar-li més perjudici. Altres coses, doncs, per exemple, en futures guies participatives, doncs poder ser partíceps de la guia, aportar, per exemple, les vostres fotografies i el vostre coneixement i d'aquesta manera millorar encara més la guia i fer-la més extensa. El fet d'organitzar o participar en bioblits presencials. Intentarem organitzar, per exemple, no només des de Nèlides, també fan sortides de la biomarató per Censà, sinó també Plàncton a la Metlla de Mar o Xatrac a Lloret de Mar també n'organitzen. I també intentarem dinamitzar alguna sortida bioblits amb algun centre d'immersió que en tenim contacte i està interessat. Llavors intentarem fer sessions presencials d'intentar censar el màxim número d'espècies possibles a diferents indrets de Catalunya i d'aquesta manera intentar cobrir tots aquests forats buits de coneixement que hi poden haver, per exemple, entre un lloc superconegut com les Illes Medes i una zona com podria ser Illa Mateua, que hi ha un centre d'immersió. I després tota la costa que hi ha al voltant a vegades ens queda una miqueta en un buit informatiu que no hi ha res. Una altra cosa que també en podeu sortir beneficiats és que intentarem fer de manera regular xerrades de biologia, tal com estem fent aquesta, que avui és una miqueta més feixuga i és molt més així d'explicació, que pot ser una miqueta més avorrida. Intentarem fer xerrades de biologia online també per explicar diferents grups taxonòmics o jornades d'identificació online on podreu aportar les vostres fotografies i us ajudarem a identificar-les. I, a part d'això, intentarem passar algun petit Google Forms perquè voteu quin és el tema que més us interessa, no? Que tampoc sigui un tema que potser no li resulta interessant a ningú. I, per últim, pues, contribuir en els ODS, que és una cosa que a partir d'ara començareu a escoltar molt, si no ho heu escoltat ja, que són els objectius de desenvolupament sostenible. De fet, a la nova plataforma de Minca començarà sent d'observacions de biodiversitat com està sent ara la de Natosfera, però de seguida volem incloure ja variables ambientals com ara visibilitat, temperatura, deixalles i altres temes que ajudin a complir els objectius de desenvolupament sostenible. Que si no els heu mirat mai, un dels que hi ha és la de vida o diversitat marina, que de fet és un dels més desconeguts per part de tothom i és un dels que més fa falta tot aquest recull d'informació per ajudar a contribuir al seu coneixement i a la seva millora. Però també hi ha la diversitat terrestre, de salut humana i de molts altres temes. I bueno, això seria tot. No sé si teniu alguna pregunta per fer-me. Si no hi ha cap pregunta, compartiré un moment. Aviam. Compartiré un moment Natosfera. Me veieu aquí? Que me digui una o dues persones que ho estan veient, ja estic content. Sí, sí que es veu. Sí. Vale. Però això seria el meu perfil, vale? De Natosfera. Llavors, com veieu, jo tinc aquí ja les biomaratons a dalt de tot. I us volia explicar una mica com pujar les fotos en bloc. Vale. L'únic problema és que hem d'anar molt amb cuidado perquè és possible que si ens equivoquem amb alguna cosa no quedin com a grau de recerca les observacions. Però si jo, per exemple, entro a Biomarató de Barcelona i poso afegeix observacions, m'aportarà aquí per poder entrar. I si jo vinc aquí i poso afegeix en grup i després poso de fotos, m'ha permet seleccionar un lloc en el meu ordinador on tingui tots els arxius. Per exemple, jo apreto
i me sortirà en aquí la carpeta de Natosfera, de la Biomarató, i me'n vaig a Mira Piscina del Fòrum, perfecte, doncs ja la tinc. I seleccionaria, per exemple, un bloc de fotos. Apretaria Abrir i se m'aniria encarregant totes aquí, xinutxant, pel seu ritme, perquè les fotos no estan comprimides i pesen. Vale? Però se'ns anirien carregant totes en aquí. Com veieu, podeu pujar d'aquesta manera totes les fotos en bloc. Però recordeu que una de les coses que sempre intentem buscar és que les observacions quedin en grau de recerca. Per tant, hem de mirar que la data quedi guardada. En aquest cas, me diu que és del 3 del 5 del 2021 a les 9. Mira, crec que sí, que ho tinc bé i tot, i tindré sort i tinc l'hora bé. Però quin és el problema? Que la meva càmera no té la geolocalització posada. Llavors hauria d'anar aquí i me sortiria el mapa. Llavors ampliaria el mapa. Clar, si la vostra càmera té la geolocalització ja posada, doncs super mega genial. El fòrum, aquí. I me vindria i marcaria la zona del fòrum. Vale? En aquest cas, com que vaig nedar més que això, doncs intentaria engrandir una mica això, no? Per abarcar més o menys la zona que jo vaig nedar. I aquí ja tindria les coordenades marcades. Quin és el problema? Que ho hauria d'anar fent un per un o podeu fer copiar i pegar a longitud i latitud a cada imatge. Que això també és una miqueta rotllo. Si teniu les dades, o sigui, les metadades, teniu les coordenades activades de la càmera, genial. Perquè fent això de penjar en bloc, després repasseu en aquí, però segurament us quedarà perfectament geoposicionat. Si no, haureu d'entrar longitud i latitud. En cas que nosaltres veiem que una observació no ha quedat amb grau de recerca perquè no s'ha entrat bé la geoposició o la data, doncs ja us escriuríem pel xat propi intern de Natosfera dient, ostres, mira, podries entrar en l'observació o la geolocalització en aquesta espècie, si us plau? Més que res perquè després, doncs, a l'hora d'utilitzar les dades a tenir grau de recerca, es pot fer. Si no, no les pots utilitzar perquè, oi, com saps quan es va veure? O com saps que això de debò estava dins de Barcelona, si no t'han facilitat on se suposa que estava? Clar, si me poseu la geolocalització en el mig de Montjuïc, doncs tampoc quadra, no? Vull dir, si me la poseu aquí dins, que ni tan sols toqués el mar, doncs tampoc quedaria bé. Però per tenir en compte que si teniu la geolocalització, doncs és una manera molt pràctica de pujar les observacions. Algú té alguna pregunta? Xavi, una coseta. Digue'm. Això de pujar-les en bloc és perquè és la Biomarató, és BioBlitz o és, pot pujar tots els projectes? Ara me fas dubtar. Crec que es pot pujar tots els projectes. O sigui, tu com a tal qual pots agafar. Mira, farem una prova. Me vinc aquí a Sant Adrià del Besòs, afegeix observacions de fotos i també puc penjar-les en bloc. O sigui, per exemple, vosaltres que feu servir TGs, és molt pràctic pujar-les així. Perquè si teniu el GPS encès de la càmera, doncs ja us ho penjarà tal qual. Vale, per tant, sí, no? Amb els altres sí, també. Sí, és sí, que no, sí, està tallat. No, estan penjant. Ah, perdó. Vale. És que com que l'internet està gastant dades per penjar això, doncs no me sento... No, vale. No se me senten a mi. Però sí, vale. se pot fer amb un projecte tal qual. No i l'altra coseta que volia comentar és que, per exemple, si de Barcelona ho pugen directament a la Biomarató, no es penja directament a Urbamar. Potser és més interessant que ho pugin directament a Biodiversitat Marina, a Platges de Barcelona, com els estem comentant. Sí, en el cas de Barcelona, sí. O sigui, a projectes teniu... I pots compartir un moment la pantalla? I així... Vale, s'ha deixat de compartir, perdó. Sí. Vale. Aquí, en aquest cas, per el que serien els casos de Barcelona, teniu el de Sant Adrià del Besòs. Espera, perquè no me surten els altres. Teniu Biodiversitat Marina de les Platges de Barcelona, de Sant Adrià del Besòs o de Badalona.
Llavors podeu penjar, o seria millor que el pengeu dins d'un d'aquests tres. Si no, moltes vegades el que faig jo és totes les observacions que veig que es pengen a la Biomarató Barcelona i no estan, no estan incloses dins de biodiversitat marina de les platges de Sant Adrià, de Badalona o de Barcelona. Primera, convido a la persona que ha penjat l'observació a que la inclogui, és a dir, tu pots convidar una persona a que, per exemple, inclogui una observació que t'interessa dins d'un projecte que has creat tu. Per tant, pots dir-li, mira, et recomano que comparteixis aquesta observació també dins de la biodiversitat marina de les platges de Barcelona. I, per altra banda, nosaltres internament elaborem un Excel amb totes les observacions que hi ha, ben ordenades i classificades. Llavors, quan veig que passen aquestes coses que no estan penjades a Barcelona, jo ja me sol guardar totes aquelles observacions que sí que estan incloses dins de Barcelona, per exemple, per la Biomarató, però no per diversitat de Barcelona. Llavors, també les tenim en compte. Per això, si nosaltres anem a Urbamar, si nosaltres anem a projectes i busquem Urbamar, aquí veureu que no hi ha 7.800 observacions, sinó que hi ha 7.200. Les 500 que falten són observacions que es varen fer durant la Biomarató a nivell europeu que es va fer aquest any, del 30 d'abril al 3 de maig, però que no es varen entrar a biodiversitat de les platges de Barcelona. És a dir, no es varen entrar en aquests tres subprojectes i no varen quedar guardats dins d'Urbamar. Però nosaltres els tenim arxivats i ben ordenats, diguéssim, com a dades d'Urbamar. Aquí, per exemple, podeu veure totes les observacions que s'han penjat últimament a Urbamar. Veieu que hi ha una etiqueta groga que vol dir ajuda, vol dir que la persona que va entrar a aquesta observació no sabia molt bé si el que ella entrava d'espècie era correcte o directament no sabia l'espècie i ja va posar ajuda. I després veieu que hi ha una part verda que posa GR, que vol dir grau de recerca. Sí, vol dir que aquesta observació ha assolit el grau de recerca. Si us fixeu, veureu que pràcticament totes les observacions d'Urbamar tenen grau de recerca. Sempre que vosaltres voleu consultar una espècie, per exemple, podeu entrar aquí i podeu entrar un nom científic, per exemple, aquí mateix tenim Scorpaena porcus, que ja m'ha sortit per defecte, us sortirà l'espècie. Si entreu a l'espècie, veureu que hi ha totes les observacions que s'ha fet d'aquesta espècie. Sobretot, fixeu-vos que tinguin grau de recerca. Que hi ha gent que a vegades agafa una observació i diu, ah, doncs mira, aquesta és escòrpora, i resulta que no ho és, perquè no hi ha ningú que ho hagi repassat i, per tant, no té grau de recerca. Sempre que vosaltres busqueu una observació o vulgueu agafar alguna cosa com a referència, sempre busqueu que aquesta observació doncs, tingui grau de recerca. Hola, una cosa, jo tinc un dubte. Digues. Si penges una foto, per exemple, que tingui la padina, i, clar, vull dir, hi haurà 1.000 fotos que la tinguin, llavors igual tampoc és necessari. Com sé jo si hi ha 2.000 o... Saps? Vull dir... Jo normalment el que faig és... Fins a quin punt n'estan molt repetides o no? Jo normalment el que faig jo personalment és quan entro d'observacions, si ja l'he entrat una vegada aquell dia, ja està. A no ser que estigui en una zona totalment diferent, no? Perquè has anat a fer immersions a dos llocs diferents. Un altre tema és que pensa que a vegades el fet de penjar més dades també implica que aquesta espècie és més abundant i això també pot informar de si una espècie està començant a aparèixer o desaparèixer. Quan es tracta, per exemple, d'una alga, és molt difícil, no?, de poder-ho determinar a través de les fotos, però, per exemple, sí que es pot veure a nivell de quan es fa un cens de garotes. I és que s'ha vist que els últims anys l'Herbàcia lixula arran de l'escalfament de l'aigua està arrasant i per culpa d'això està provocant que l'herbàcia es menja la capa de biofouling, és a dir, no es menja les algues ben constituïdes, sinó que té la ventosa superampla i s'enganxa superferma a la pedra, per tant, lija la pedra i la deixa totalment pelada. De manera que això el que fa és que tot el rato la pedra ha de començar des de zero, és a dir, ha de fer la successió secundària i provoca el que se'n diu branquizales a Canàries, que és tota la pedra queda blanca i totalment roca pelada.
per culpa de l'accés d'aquestes garotes. Per exemple, doncs és una cosa que sí que es pot constatar arran de penjar més observacions d'aquesta espècie. Una de les coses que inclourem a Minca i que determina que, per exemple, en l'atmosfera ens ha quedat una miqueta antiquat, és que no pots entrar al número d'observacions estimat, no, que has vist. I és una de les coses que inclourem. I és que si tu has vist 40 garotes, aproximadament, doncs que puguis entrar un número aproximat. Si no t'has fixat en el número d'exemplars, tampoc passa res. En presència i absència ja estàs aportant dades. Sí. És probable que d'espècies molt comuns aquestes dades no siguin molt utilitzades. No, clar, això, dic, no sé fins a quin punt és útil que la torni a penjar o és igual, saps? Sí, sí. Però a vegades les coses més, diguéssim, comuns les donem per suposat i no és veritat. Per exemple, això va passar amb els pardals. I és que la gent no li fa cas als pardals i no ens n'hem donat compte que en els últims anys hem perdut el 70% de la població de pardals. Per què? Ens n'hem donat compte perquè l'ICO fa un seguiment i arran de fer fotos a pardals han dit, ostres, i com pot ser que hagin desaparegut tantes dades de pardals quan en teníem moltíssims i ara ningú ens entra a pardals? Pot ser o que la gent no els hi fa cas perquè són molt comuns o el que està passant realment, que és que està davallant la població. Llavors, a vegades, arran de fer fotos a una espècie que és molt i molt comú i de cop i volta que se n'entrin menys observacions, també ens aporta una informació. Vale. Algú més té alguna pregunta? APM. Una vez, si em faig un usuari, puc veure tot el que ha penjat la resta de gent? Només si és públic, no? O... Sí, o sigui, si és privat, el que serà privat serà la geolocalització. Vale, mira, però la EMA... Vale. Us torno a compartir una altra vegada la pantalla, perquè si algú de vosaltres... té curiositat, si entres en un projecte, per exemple, perquè veieu que totes les dades són públiques, que no és que siguem supermega privats i no sé què. Jo, per exemple, una cosa que sol fer molt és entro en un projecte i vinc aquí i poso mostrar-ho tot. És a dir, vull veure totes les observacions. Ah, perfecte, t'apareixen tot. I aquí, per exemple, me surten totes les observacions que hi ha. En aquí hi ha 24 pàgines d'observacions. Però hi ha una cosa encara més interessant amb aquestes dades. I és que aquí veieu que posa CSV. Si jo apreto tant aquí, me surt com un filtre massiu de totes les dades que hi ha en aquest projecte. Per exemple, aquí tinc 100 de 554 i jo dic, ostres, vull saber de totes les observacions que hi ha aquí, quantes tenen grau de recerca. Doncs automàticament m'està fent la búsqueda 553. Quantes no tenen grau de recerca? Una. Que no ha penjat foto ni... Això segurament, sense voler, li ha donat a desar o alguna cosa i se li ha desat dues vegades perquè ha fallat un moment la plataforma i una de les vegades que se li ha desat se li ha desat sense res, o sigui, sense imatge ni res de res. Però, bueno, són coses que a vegades passen. Però perquè veieu que però que es pot accedir a veure tot el que hi ha. Es pot accedir a tota la informació, exacte. I, per exemple, és una eina molt i molt útil si coneixeu gent que, inclús estudiants d'ESO o així, que estiguin fent el treball de recerca o coses així i que diguin, ostres, vull fer-lo sobre tema marí o instituts o coses així, doncs poden crear-se el seu propi projecte, penjar les observacions, nosaltres els hi validem i si no sabem el que és, doncs contactem amb l'expert en el grup taxonòmic en qüestió per intentar esbrinar quina és l'espècie en qüestió i tot queda classificat, de manera que tots hi guanyem. És a dir, nosaltres tenim més dades per poder fer recerca i per poder entendre tot el que passa i vosaltres, d'una sola foto, que es va penjar, per exemple, per part de la Berta Companys, es va penjar una sola foto i a la mateixa foto tenim Acetabularia, tenim Posidònia, tenim Symphodus ocellatus i, a part d'això, si amplies la imatge, tens Electra Posidoniae, que és el briozou que creix a sobre de les fulles. O sigui que imagineu-vos la quantitat d'informació que es pot treure només d'una única foto.
Vull dir, hi ha una, dues, tres, quatre, cinc espècies, així com qui no diu, amb una sola foto tirada així. Llavors, realment, si per exemple feu la prova, aneu en un extraplom, en una paret així d'una cova o així, i feu una foto a la paret. Ho pengeu en atmosfera i veureu com fàcilment d'aquella paret poden aparèixer 4, 5, 6 o més espècies, sobretot a la primavera, que és un bloom d'hidrozous, briozous i espècies que ara a l'estiu normalment moren per culpa de l'escalfament de l'aigua, però és una passada la quantitat d'espècies que se poden arribar a treure d'una foto així, que potser no hi ha un peix, però és que hi ha moltíssimes més coses més enllà dels peixos. Si no teniu més dubtes, donarem per tancada la sessió i intentarem... Xavi, perdona. Digues? Perdona, Xavi. Una cosa. El tema de la geolocalització d'algunes espècies delicades, sí. Per exemple, jo què sé, per exemple, les escòrpores, pots localitzar unes quantes en un determinat punt, clar. La plataforma aquesta és lliure. Si jo sóc un pescador submarí, vull dir, entén-me, foto una cerca, m'explico. Depenent de l'espècie, no tindrà interès en pescar-se. Tipo escorpaina natata, escorpaina maderensis i pràcticament cap pescador pesca porcos. Llavors, com a molt, és l'escropa. En el cas de que dubteu... Sí, exacte. O el corball, o... Sí, en el cas de que dubteu d'aquest tipus d'espècies, perquè vosaltres mateixos creieu que són susceptibles de que siguin pescades, us animo que pengeu la geolocalització tancada i ja està. L'observació quedarà igualment amb grau de recerca. Serà visible per vosaltres, no? Entenc. Només serà, de fet, sí, serà visible per nosaltres, però és que no serà visible per ningú més. O sigui, i l'observació quedarà igualment amb un grau de recerca. És a dir, aquesta observació se podrà utilitzar perquè té una fotografia associada, té una data associada i té una geolocalització que només la podrem veure els investigadors. I ja està. I una altra cosa, el tema de les llistes, que pots fer llistes. Si jo, per exemple, vull fer una llista només de peixos, per exemple, per controlar els peixos que veig, puc fer això o...? Sí, te la pots crear. O només els nudis... Sí, te la pots crear dins del teu propi perfil, et pots crear les teves llistes de fauna per tenir-la organitzada i tal. Per defecte, se te'n crea una, sí, que és mis observaciones, i ja està. Sí. I en allà queda tot ficat. Però a la gent que de debò li agrada tenir-ho tot així organitzat i tal, us podeu crear les vostres pròpies llistes i d'aquesta manera, per així dir, batre els vostres propis rècords, és a dir, he trobat aquest nudi de més, he pujat la llista de 70 espècies. Això és una cosa que des del GROC, per exemple, es va començar a fer internament entre els socis del grup de recerca d'Opistobranquis. I es va deixar de fer, però era molt divertit, perquè realment s'anava picant una miqueta a tothom, aviam qui anava superant i qui tenia més espècies, fins que vaig guanyar en Guillem i es va enfadar. No, és broma. Però sí que era una cosa entretinguda. Xavi, perdona, ho pots explicar? No sé, igual t'enganxo mal moment o no ho sé, però podries explicar una mica com es fa això? És que jo he provat de fer-ho i la veritat se'm va... No vaig poder-ho, no ho vaig saber fer. Ara es veu la pantalla? Bueno, tens el... Sí. Tens el... Exacte, llistes, sí. Llistes, sí. Llavors pots crear... Nova llista, exacta. Nova llista, li posaries la descripció. El títol. Però bones tens d'anar, no pots crear deteccions, tens d'anar, o sigui, tens de posar espècie per espècie, exacte. No sé si m'explico. A mi em demanava que anés copiant totes les espècies que inclouria la llista. Clar, jo volia grups taxonòmics i no ho vaig saber fer. No sé si m'explico. Però com que no n'he creat cap. Ah, val. Igual no es pot fer, no ho sé. Aviam, anem a provar.
Una cosa que sí que, tenim en la plataforma és que molts no, sí, s'hauria d'anar afegint espècie per espècie. Clar, és que... val. Ho consultaré, aviam si hi ha una manera d'importar-ho i t'ho dic. Val, merci. De fer una importació així més global. De massiva, sí. Perquè, la veritat, no m'he parat mai a fer una llista. Mm-hmm. No. Era curiositat, gràcies. Sí. No, ja t'ho consultaré, aviam. De totes maneres, ja et dic que la plataforma... la canviarem. Llavors, ara amb Natosfera intentem invertir-hi, per així dir-ho, el mínim esforç a nivell de desenvolupament, perquè realment ha quedat molt antiquada, té un disseny poc atractiu i realment Minca serà molt millor que no pas la plataforma actual, que ja començarà per l'any que ve, serà per 2022, perquè no arribem a aquest 2021. En tot cas, si no teniu cap més pregunta, deixem aquí la sessió i el que farem és passar-vos un Google Forms per veure quins són els temes que us interessen de cares a una xerrada de biologia, en aquest cas, ja no tan teòric o de com funciona la plataforma, sinó perquè aprengueu una miqueta també, per exemple, a buscar diferents grups taxonòmics i com identificar-los. Molt bé, doncs moltes gràcies. Que vagi molt bé. Gràcies a tots, bona tarda. Merci, adéu. Gràcies. Per l'assistència. Gràcies, adéu. Adéu. Adéu.